Què tal estan? Benvinguts. Reprenem l'espai de la entrevista després de dos dilluns de parèntesis per les per els dilluns festius i ho fem en una setmana important i clau per a un sector econòmic, en este cas l'automobilístic, els cotxes i les motos, que perquè torna la fira del motor i ho fan està novena edició amb més força que mai, com han destacat estos dies, una fira del motor que serà este cap de setmana a la ciutat de Gandia i on el grup Ràdio Gandia serà mitjà de comunicació oficial. I qui millor que per a contar-nos totes les novetats i que es presenta esta fira que la regidora delegada de l'àrea de Polítiques Econòmiques, Vicenta Ferrer, benvinguda. Hola, bon dia. En eh, ens en una qüestió que vam repetir molt l'altre dia durant la presentació de la Fira del Motor i és que la Fira del Motor torna amb més força que mai. Això què significa? N'hi ha moltes ganes. N'hi ha moltes ganes, efectivament. És la primera, és la primera Fira eh, del Motor d'aquesta legislatura i la veritat és que l'han preparat amb molta il·lusió i amb molt bones expectatives. Eh, Primer la pandèmia, a més que és un sector que necessitem reactivar. Primer la pandèmia, el desabastiment. Quan ja està, pareixia que estaven recuperant-se la guerra d'Ucrània, eh, la pujada de l'energia... I, i bueno, hi ha que impulsar el sector i jo crec que el sector està fort i, i cada setmana ho demostrarà. No? I el que, sí que, el que sí que hem volgut remarcar eh, és que esta fira motor és, o sigui, el model de fira motor de, de, la, de fa deu anys no ens serveix per ara, no? Hem volgut fer un fira motor molt més sostenible en, en, on el vehicle eh, ecosostenible siga el protagonista. Eh, recordem tots la llei que se va aprovar l'any passat, no? la del canvi climàtic i la, de, la transició energe, energètica, que ens, eh, ens situa o sea, uns objectius per al 2050 de, de plena descarbonització de l'economia. Aleshores, eh, tinguem en compte que lo que és el... el la mobilitat és el que més impacte té sobre, sobre la sostenibilitat i nosaltres i damunt s'utilitza per milions de persones. O sigui que tenim que treballar i, i, i replantejar-nos el model de mobilitat a, cap a un model molt més sostenible i això és el que volem posar en valor en aquesta fira la nou, ah, la novena. Sí, novena. En els preus que estan escarburants, a més, és el millor moment per acostar per un, per un vehicle sostenible, igual donar híbrid que elèctric, però la qüestió és que anar avançant en aquesta sostenibilitat. Això és el que volem. El primer objectiu ja el tenim en el 2023, que és que per els centres de la ciutat de, de més de 50.000 habitants ja no podran circular eh, vehicles eh, eh, de combustible, salvo que siguen d'emergència, i residents o tal. I aquest objectiu... Eh, mm el complirem quasi tots perquè hi ha eh, moltes... O sigui, o sigui eh, la zona per la on no se podrà, no se podrà circular és en proporció al tamany de la ciutat i quasi totes em pensa que són 147 o 148 ciutats les que s'enfronten a això, sí. doncs pues, pràcticament totes ja tenen un centre històric, o sigui, sea, peatonalitzat on no se circula, no? Això no, no serà molt, molt traumàtic, que en cap sentim, a partir del 2023, no? Però bueno, però a partir del 2040 ja no se, ja no se vendrà eh, ah, vehicles eh, de, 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 de combustible. Aleshores, jo crec que hi, que hi ha, o sea, sigui, tenim que juntar la iniciativa privada i la pública per caminar en aquesta direcció, no? per aconseguir una ciutat sostenible i e intel·ligent. Claro, en la mà de les administracions està el fer aquesta ciutat sostenible, ara falta que els ciutadans s'apliquen també a aquesta normativa i aposten per vehicle elèctric. En aquest cas, eh, què és el que li falta a la ciutadania per acabar de, de, ser, de donar aquesta espenta per a decidir-se per un cotxe elèctric? No sé si falten a lo millor més infraestructures o també és qüestió de... En, en Europa ho vegem molt, però en Espanya a lo millor no estem tan, a... tan diríem, conscienciats d'aquesta aposta. Sí, sí, també els preus no, sí que és de veres que hi ha que ser conscients de que els preus no són assequibles per a tot tipus de ciutadà, no? però el que se trata és de primer conscienciar-nos. Jo crec que sí que n'hi ha una consciència, el que passa que a vegades pues, conscienciar-nos i després, claro, posar pues, els mitjos ara en els Next Generation hi ha moltes ajudes i també és una tasca nostra dels administracions el donar tota aquesta informació al ciutadà. De fet, nosaltres... En esta fira, a més de, de que cada esta eh, tindrà els, el seu espai diferenciat per a als vehicles sostenibles, pues a més hem organitzat una fira a mercat de mobilitat sostenible on tindrem eh, motos, patinets i bicicletes elèctriques a més, ja porten treballant diversos mesos, eh, fent reunions, fent grups de treball, on ens hem reunit eh, el Col·legi Oficial de... de dels administradors de finques, okay. el Col·legi Oficial d'Arquitectes de València, així en la Safor, eh, empreses energètiques, els representants de, del motor, eh, nosaltres, i, i estem treballant pues, per, a, per a donar tot tipus d'informació, que això se farà ahir en l'espai Fira Mercat. Mm. Se faran xerrades, que ja direm més horaris, se faran xerrades curtetes de 10 minuts, però tampoc perquè la gent... I se faran mm. vàries i se repetiran. Mm. Eh, on se donarà tot tipus d'informació des de quin és el cotxe que més se te pot aplicar, perquè, claro, depèn de l'ús que tu vagis a fer un cotxe. Per exemple, jo jo crec que un elèctric a mi me vendria superbé, perquè jo vaig de Gandia a Marxuquera, per dins de la ciutat i poc més, no? Eixos cotxes elèctrics per a viatjar per dins de la ciutat són òptims. Adaptar-los a les necessitats clar, de, cada, clar, de cadascú. A lo millor el meu home, que fa moltíssims quilòmetres, pues doncs igual necessitaré un altre tipus de... Pues doncs tota aquesta informació, quin és el cotxe que se t'adapta millor a tu, aquesta informació se donarà. També se donarà, a veure, si vols posar-te una recàrrega eh, per a un cotxe sostenible en casa, quins són els passos que tens que fer. Totes les ajudes també que, que, que tens al teu abastiment, o sigui, de, si eres empresa, si eres eh, a títol individual, tota aquesta informació i tot, tot això se'ns se, se donarà. A vegades pues, doncs, n'hi ha gent en una... En una en una finca, pues, doncs, que a lo millor volen saber si en la cotxera poden posar per a recarregar. No sé, n'hi ha mil dubtes que, que pot tindre la gent. Totes aquestes coses volem... O sigui, que n'hi hagi gent que assessore per, per a, a, banda també a banda del vehicle, també la vivenda. Mm. És una cosa global, mm. no sols de la vivenda, no? També a l'hora de que si tu vols tindre una vivenda eh, eficient energèticament, tota aquesta informació també la tindrem estos dies. I tots aquests dubtes que la gent es pregunta ja no sols és pregunta de apostem per comprar-nos un cotxe claro. elèctric, però pues, lo que diem, les infraestructures, tant en un edifici com en una vivenda de, de per a recarregar els cotxes. En queden, parlant d'això, en queden una qüestió que dia Víctor Moy, president de l'Associació del Motor mm -hmm. de Gandia que dia que se canvi a vehicle elèctric va ser tan important com passar de quan anàvem en, en carro a cotxe. I és una qüestió molt important, perquè també crec que comentava ahir que és el moment de donar aquest pas i d'equilibrar els preus entre els vehicles de, de carburants i els vehicles elèctrics. Claro, jo crec que sí, jo crec que sí. Ara, o sea, tot eh, eh, el es que tenim al voltant, tot, tot ens porta això. I nosaltres, eh, des del departament, la veritat és que hem fet una aposta important per, una, per una fira sostenible, el més sostenible que puguem perdonar tota aquesta informació i, i jo crec que que eh lo important és unir eh, eh o sea, la iniciativa privada amb la pública per conseguir els objectius i que Gandia siga referent en quant a una ciutat eh, sostenible e intel·ligent. Jo crec que des de l'Ajuntament tots eh estem treballant per per aquestes línies per, per anar, la tecnologia per, per per la sostenibilitat i, i jo crec que ara en Fira Motor és, és el moment, és el moment i nosaltres hem fet una aposta en aquesta direcció. Mm, és el moment de conèixer aquestes novetats i entre aquestes novetats també destaca que podrem veure eh, la presència d'alguna cosa més novedós que és en este cas una moto elèctrica sí. on, on estaran tots els estants de les motos que serà en la plaça major. També important perquè a lo millor és ser gran desconegut. Tenim patinets elèctrics, bicis elèctriques, cotxes elèctriques, però moto... Sí, sí, sí. De fet, els expositors d'ahir de l'Ajuntament, que són sis i, i porten 18 marques, tindran motos elèctriques. Però, a més a més, dins de Fira Mercat també hi haurà un expositor que seran tot motos elèctriques amb les bicicletes i els patinets. O sigui, que quan parlem de vehicle sostenible no sols és, no sol és el cotxe, que és el que tots estem pensant, sí. sinó sí. també és pues, fer una aposta pues, per això, per, per la bicicleta, per el patinet, per... Tot això és el que ens porta a poder fer... Eh, u, u, una ciutat sostenible realment. Siga el mitjà de transport que siga, però que siga sostenible. Que sí, efectivament. Que és, és la gran aposta per a, per a Fira Motor, que a més marcarà un camí. Jo ens centro en una xifra també. En 2018 eh, la Fira del Motor va facturar eh, 6 milions d'euros. És una xifra eh, elevadíssima, però això és el que marca la importància de lo que té la fira del motor de Gandia i ser revulsiu econòmic que que suposa, perquè són moltes vendes, perquè ademés recordem que no només és ese cap de setmana, sinó que els concessionaris mantenen les ofertes al llarg de de durant uns dies o unes setmanes després de que passi la fira. Sí, eh sí, jo això ja és un poquet personal de cada concessionari, però sí, des de logo que alguns faran un mes, alguns faran tal, però sí que, claro, a voltes no se pot en tres dies decidir. Comprar un, un vehicle no és com comprar-te una camisa. Tens que pensar, -te o sea, Que tens, tens que pensar. I, i ahí tenen l'oportunitat, este cal de setmana, en tres dies, n'hi ha gent que ho té molt clar i, i, i està esperant inclús la, la fira del motor per a, per adquirir un vehicle, però molta gent doncs, va a veure i, i veu eh, les possibilitats que té, les ofertes, i dona un pas endavant, i això és important, i a vegades doncs, encara pots anar al concessionari i acabar de fer allí la compra. Per filar tots els detalls d'aquest cotxe que vols comprar-te. A més de lo que implica eh, l'esdeveniment de la Fira Motor, és un esdeveniment eh, social i, i, i econòmic molt important per a Gandia, mm. ja no només a nivell del sector eh, de l'automòbil, sinó també eh, eh, l'hostaleria, el comerç... També estan esperant moltes claro, ganes que arribi, merecha, que arribi a Ciutadella, a Fila del Motor. Mereixen molt l'economia de la ciutat. Perquè una qüestió important i que diferencia la fila del motor de Gandia d'altres moltes files és que està en el centre de la ciutat, que permet moltes possibilitats, a part de vindre a mirar un cotxe, vulguis comprar-lo o no, vindré a passejar per el centre de la ciutat, mentre que si estiguera en un lloc aïllat, més apartat del centre, en un, en un polígon, no tindré més possibilitats. Sí. Jo, jo anava a dir-te, a més, que jo, de fet, m'he estat informant i, i jo no vaig a dir que és l'única, perquè no m'agrada dir que és l'única, però serà de les poques files que, que tenen o sea, ese eh, e, e, e amplària de fira eixa diàmetre i, i que ho fan en el centre de la ciutat, són 20.000 metres quadrats de fira del motor i en el centre, perquè tu has dit tots estan anyunyats, estan en polígonos estan i així, ho tenim en el centre de la ciutat que jo també o sea, posen valor tota o sea, eh, eh, la voluntat dels tècnics, de tot el que suposa, eh, de tancar alguns carrers, de llevar mobiliari i bancs, el cos és tot el que suposa per, per a que se faci la fira del motor en les millors garanties, les més òptimes. I, mm. I, i tu ho has dit, la gent passeja per el centre de la ciutat i després se queda a dinar, compra una camisa, compra no sé quantos, i tot això mobilitza. I, i bueno, jo sempre dia la festa del motor. Jo... Mm. Quan, o sigui, que és una festa, realment, una festa per a Gandia. I si el temps ve bo, que m'acabes de dir fa un moment sí, que ve bo... Sí, tindrem bo, tindrem bo. A partir de dilluns el tindrem bo. Passarem uns dies ara i si no... Doncs, però... doncs entonces, pues, pues, pues molt bé, molt bé. En moltes ganes. Jo la veritat és que estic molt il·lusionada, eh? Estic molt il·lusionada. El primer any, quan estava a Ferran, ja sí que se van fet gestions per a fer la fira del motor, però després va venir la pandèmia ja, i l'any passat pues, no, no, no era el moment tampoc. Però bé, bueno, ara este any jo crec que venim en ganes i n'hi ha molta il·lusió, el sector està molt il·lusionat i, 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 jo personalment també. No sé si des del sector li han comentat quines expectatives tenen, perquè il·lusió està clar que no ens falta, però expectatives, perquè és un dels sectors més afectats per esta, per esta pandèmia, es veren pocs cotxes, sobretot també hi ha hagut moments on ha hagut molta venda de cotxes de segona mà però el que interessa també és posar cotxes nous en el mercat sobretot també per a cuidar aquest medi ambient perquè i retirar del mercat cotxes que circulen que tenen eh, massa anys ja Claro que, que sí, que són antics ells tenen bones expectatives, eh? Ells tenen bones expectatives. I, i jo pues, tampoc conec molt el sector de, de nivells, però ells estan contents i ja pareixia que ja se començava a vendre cotxes d'ocasió moltíssims, però el, vendre, el comprar cotxes d'ocasió eh, moltes vegades és perquè potser el cotxe que tu vols tarda tant en vindre però claro, els cotxes d'ocasió no n'hi ha cotxes elèctrics ni cotxes sostenibles no solen haver, no és un mercat de, mm. de, de, de cotxes sostenibles aleshores s'ha de vendre tot per supost, però jo crec que s'ha de posar el, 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 punt en, en els vehicles sostenibles, que és lo important. Mm, per això és important també anar equiparant aixòs preus, preus per a que la gent eh, a l'hora de decidir-se no se planteja tant com que no siga el preu una barrera. A veure, s'ha de comprar tot, perquè o mm. s'ha sea, de comprar cotxes de, com, de combustió també. Ara tenim un temps en què tenen que conviure els mm. cotxes sostenibles i els cotxes de combustió. Això està claríssim. Jo tinc un cotxe de combustió, o sigui sea, que vull dir-ho. Però sí que té que començar aquesta sensibilitat, aquesta sensibilitat per anar en aquesta direcció. Jo crec que això és important i ens ho tenim que creure nosaltres mateixa que en, en un espai curt de temps haurem de, de fer nosaltres sí. també la transició. Pues, a aquests cotxes. Sí, la Fira del Motor és el millor moment per, a, per analitzar i, i iniciar el canvi a la, si no a la transició. que ve, perquè això ja és imparable, o sigui, en setembre ara un tipus de fira del motor que ja té que anar en aquesta direcció. Té que anar en aquesta direcció. Una fira sostenible i una fira verda. Mm, a partir d'ara és el que va a marcar el camí, sí. és on es centrarà. Sí. <coughs> Perdó. Mm, També és qüestió dels concessionaris, però tots sabem que la fira del motor es caracteritza per, per les bones ofertes. Quin, sí. que és el principal atractiu? No sé si t'han comentat alguns concessionaris no. sobre quina oferta quina oferta volen fer. No, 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 s'ho tenen callat. Però, clar, en, això, en, això, les fires eh, és un poquet per això, o sigui, per, per mostrar tot aquest ventall de possibilitats que n'hi ha i, a més, Pues Tinder ofertas, claro. Es, también es el atractivo tu Mateix has dicho, que marque que la diferencia de comprarme un coche ahora a comprármelo de si tres meses. Porque si fuera lo Mateix pues a lo mejor diría, bueno, pues de si tres o cuatro meses ya me lo compre. O sea, mm -hmm. ni a que motivar a la chimpa que pueda donar el pas este cada de semana que ve Un atractivo que lo que digan, que sirve de gancho, incluso ah. de aquellas personas que no vienen en la intención de comprarse un coche, que vienen a pasear, a ver cosas nuevas, sí. a, a dinar en, en la ciudad. i que a lo millor, pues, bueno, si troben una bona oferta, sí, se ho plantegen. Se plantegen, clar, sí, a mirar, i a vegades no, no, tens, no tens idea de, de comprar-te un cotxe, però mires i tal, i t'informen bé, i ara n'hi ha moltes ajudes, també, i ja t'he dit que, que tindrem assessorament, i aleshores, pues, que millor que, que, que prendre aquesta decisió ara. Hmm, entonces, seguim parlant de, de fires, en aquest cas, has comentat que la Fira del Modor, pues vindrà acompanyada de de Fira Mercat, d'aquesta Fira de la mobilitat i la sostenibilitat, en els nostres estants, en xerrades, en ajudes... Ens entra també perquè Fira Mercat ha començat, i ho ha fet este fin de setmana, en segona edició d'enguany, de mm. ha començat en Som el que mengem. Com, com ha anat el camp de setmana? Bé, bé. Aquestes fires sempre van bé. Aquestes fires de, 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 de la cervesa, de menjar, són fires atractives, són fires més enfocades a l'oci, i, i aquesta fira era una fira de proximitat, o sigui, de, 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 de productes de proximitat, que també és més sostenible, que sempre adquirir un, un, un producte que s'ha fet propet de casa que un que s'ha fet que, que, que junta. I, I, bueno, i quan diguem eh, eh, productes de proximitat sempre pensem en la fruita i la verdura. Doncs no, o sigui, sea, més, més... allà. Més allà de lo que és la carn, ous, eh, llet, eh, for, derivats com el formatge, tot això. I, a més, pues, sempre ajudem a, a l'economia de, del voltant, que és del que se tracta. Fira Mercat s'ha convertit en, en un gran escaparate per al comerç local de Gandia, però sobretot també per descobrir comerços. No? La possibilitat de que estiguen allí eh, ens fan, en aquests molts casos, algunes tendes que no sabien que, que estaven o que no tenien tanta repercussió, les coneguem gràcies a que estan en Fira Mercat i visiten Fira Mercat i a partir d'ahir ja sabem on estan i on les podem trobar eh, els 365 dies de l'any. Això és un poquet també com, com el que parlàvem de, de, de lo dels de, les, de les cotxes de, de Firamotor, que, que molta gent ho veu i a lo millor en va a la tenda, saps? A lo millor en aquest moment, a mi el, el després d'aire en dia que fes Climent, per exemple, que molta gent després anava a la tenda i dia que s'havia conegut, eh, perquè havien estat en Fira Mercat, en la Fira Borjana. Mm. O sigui que eh, jo crec que dona el resultat i quan te, te diuen això eh, és que jo m'alegro un montó. És o, la millor satisfacció, és que, és saber és que aquest treball que s'està fent des del departament que, que capçales, que té els seus fruits mm. després, pues que revitalitza els comerços de Gandia. Jo recordo també en una fira una xica que, que, que feia arracades i feia cosetes i tal, i feia un i a partir d'estar ahí en, i, i, i eh, lo de boles deixes de Nadal en el noms i tot això i a partir d'estar en Fira Mercat és que se va fer una, una tenda física perquè va tindre tanta feina quan sents coses deixes dius, mm. val la pena tot l'esforç que estem fent o sea, perquè això és el resultat això claro, el els volem. empresaris donen claro. el pas també claro, que al final sí, és, important sí, sí, és, important per a, sí, sí. per revitalitzar sí, sí, sí. El, negoci i l'economia mm. de, de Gandia i què més podrem veure en aquesta segona edició que recordem abarcarà hasta que arribi l'estiu que se farà aquest paronet què més podrem veure en aquesta fira mercat? n'hi ha un de fires que encara no estan tancades està eh, eh, una fira que serà nova, que és d'extraescolars, on se donarà, que ja se farà abans de... Ja no sé si és la, la tercera o la quarta que farem, i en això pues, se, se, farà, se, se mostraran totes les, les possibilitats que puguen tindre els xiques de cara a l'estiu també, fer activitats extraescolars d'aigua i, de, i de pista i de tipus coletes... I, i, bueno, I acabarem amb la de la cervesa, és segur que triomfa, perquè aquestes són les que més els agrada a la gent no a les degustacions. I, i bueno, ja t'he dit que la de mobilitat i sostenibilitat i no tenim un parell que encara no estan tancades. Mm, aquestes fires de... que diuen que combina el comprar productes, el provar-los, a més ara de cara al bon temps que mm. permet posar allí en la, en la plaça Prado tauletes i cadires, mm, és el millor. És el millor, sí, sí. Jo crec que això ens agraden a tots, això eh, so, solen ser un èxit o sigui, que la gent ens agrada i quan sobretot està la que han passat que és així a tipus tapeo no? que tots els expositors a més d'haver venda pues, fent degustacions i fent tipus tapes eh, també hi havia un stand de cervesa artesanal i, i havia també un stand de vins vins també ecològics, una línia de vins ecològics i de, sempre descobreixes coses, cava ecològic, vins tot això pues, està molt bé recordem també que es poden fer propostes sobre altres temes perquè el departament està obert a tota sí. aquesta temàtica per impulsar. Moltes ja tenen èxit, sabem que, van, que repeteixen any rere any i fi a mercat, darrere fi mercat, però n'hi ha moltes propostes obertes no? que des, de, des del Departament de Polítiques Econòmiques esteu a l'espera de que molts empresaris puguen dir s'interessaria a una fira això per intentar posar-ho en marxa. No? Nosaltres estem oberts. De fet, a voltes tenim iniciatives, el que passa que és es un espai que hi ha que omplir-lo per a una fira o a voltes és un una altra cosa, no? Perquè sí que n'hi ha, moltes voltes n'hi ha empreses que estan molt interessades i es posen en contacte amb nosaltres, però a lo millor no n'hi no ha suficient per a omplir una fira. Aleshores, sotes és que complementar-ho en algo o a vegades no es pot fer, però nosaltres estem oberts a estudiar totes les ofertes. A més, és el que volem. El que volem és que, que Fira Mercat acabe sent eh, un lloc on l'empresari eh, vulgui eh, exposar i es posa en contacte amb nosaltres i, i vull estar ahir en Fira Mercat. O sigui que volem propostes i a mi, jo preferis, jo preferis fer una fira que me la vaig proposat i que tinguin iniciativa els, els comerços que fer una que isca des, de... De, de, de des del departament. Mm, que interessa als comerciants Clar. per impulsar el sector en el que treballen. Sí, perquè nosaltres, o sigui, això és la idea, ajudar-los, i si ells venen i es diuen que, que, que volen exposar, que, pues, que millor que, que, que fer-ho, no? És la, és la millor manera, trobo jo, que d'ajudar al comerç. Mm, I entre ajudar al comerç, ajudar a les empreses, fira darrere fira el Departament de Polítiques Econòmiques no para, de, no para de pensar coses noves i ens centre també en una qüestió que va ser una nova etapa també en este, en este àrea que va ser una fira de, de les empreses i de l'esport que, esteu, que esteu en marxa. Quan la podrem veure? En què consistirà? Avança-nos a alguna coseta que ja n'hi ha organitzant-se. Aquesta fira, també la primera d'esta legislatura, però és una fira que ja es feia, crec que és la quarta edició. És una fira que es feia al final del passeig, ahir en Roig de Corella. El que passa que ara, quan tenim el dissabte del mercat, pues, l'hem traslladat i la farem en l'espai de les esclaves, on està aquest parc. Eh, hi haurà, pues, no sé si 30 al voltant de 30 expositors, entre empreses d'esport, empreses de salut, empreses de nutrició, activitats també. Tot, tot enfocat a l'activitat oh, sí, saludable, saludable, també. Sí, sí, sí. Mm. Eh, la farem el 14 o 15, i ja la presentarem... Anirem sí, eh, coneguem sí. més detalls al llarg, però bueno, la qüestió sí. és que no es queda només eh, les fires en dins del recinte de Fira Mercat, sinó que van més allà, en aquest cas, per, per les dimensions per les i per dimensions. el tamany d'una sí, fira sí, important. Sí, sí. Esta ja t'he dit que la feina ahir en el barri Roig de Corella i, i seguirà allí la, la però jo crec que estarà bé també ahir, és es un espai, a lo millor no és tan de pas com el passeo, però jo crec que és un bon espai també dona peu a que se podran fer activitats dins del mateix eh, el gimnàs que n'hi ha hi en risc de Corella les instal·lacions... Mm. Sí. Alguna activitat eh, sí, a l'aire lliure és... per a que la gent pugui veure sí, també sí, sí, quines, sí, clar, quines clar, classes ha, N'hi ha, ha, un encontre comarcal de ioga, també que coincideix i es farà allí. I, bueno, ja anirem informant-vos, perquè si vos ho adelante tot... Mm. Ja anirem, anirem, descobrint poquet a poquet. De moment, el que tenim aquest cap de setmana és la Fira del la Fira Motor, del Vicenta, del Motor. i des d'ací de només ens queda. Animar a la gent a que vinga, a que visite Gandia. Independentment, si vol comprar-se un cotxe o no, si ho fa que siga sostenible uh -huh. i ecològic, i si no, pues, que passegi per la ciutat i que faig consum en l'hostaleria i, en el, i en els comerços. Sí, sí. sí jo des de si a tots a passar per la Fira del Motor eh, el cap de setmana i així, doncs, pues, eh, recolzar acompanyar al sector. A més, com molt bé has dit, doncs gaudir de Gandia, que és preciosa, tenim un munt de coses per veure, una hosteleria immillorable, tendes, o sigui, ho tenim tot, aparcaments en el centre de la ciutat, o sigui que vos espera així els tres dies, ja no, no mm. puc dir altra cosa. No us arrepentireu, segur. Paga segur, la pena. Segur que no. Pues Vicenda Ferrer, regidora del Depart del, de Polítiques Econòmiques, gràcies per vindre i el nostre desig de que la Fira del Motor siga tot un èxit, que segur que, que ho serà. Moltes gràcies a tu. Pues ja saben, Fira del Motor, este cap de setmana en Gandia, les millors ofertes, un gran escaparat a 20.000 metres quadrats en el centre de la ciutat, en totes les novetats i el grup Ràdio Gandia, mitjà de comunicació oficial d'esta Fira del Motor. Ja saben, a tots vostès, que els espero el pròxim dilluns amb més protagonistes.